L'aplec de Sant Hilari, sens dubte, és un dels esdeveniments amb més participació dels vilatans de Cardedeu. Durant els últims anys, el nombre de participants en els actes de la Diada de Sant Hilari han augmentat considerablement, calculant-ne la xifra en més de 3.000. Podríem dir llavors que un de cada tres cardedeuencs visita l'ermita de Sant Hilari. L'èxit de l'aplec ha estat un dels motius que ha dut a l'Ajuntament de Cardedeu a arrendar la masia de Cal Ros, l'ermita i el seu entorn, per tal que els visitants puguin disposar de més comoditats i serveis sense perdre l'autèntic sentit de l'aplec. La comissió organitzadora i l'Ajuntament han disposat per aquest any un aparcament per 130 vehicles just al darrere de Cal Ros. S'ha habilitat la planta baixa de la masia, s'han construït lavabos públics, s'ha canalitzat aigua de l'embassament de Vallfornès per les necessitats bàsiques actuals, s'ha aplanat un dels camps de lleure, s'han col·locat tanques rústiques i s'han millorat i senyalitzat els accessos. El fet que Sant Hilari sigui recinte municipal durant 10 anys, gràcies a l'acord que han arribat els actuals propietaris i l'Ajuntament, millorarà i potenciarà considerablement l'aplec i deixarà les portes obertes a que es puguin celebrar altres actes als idíl·lics paratges de Sant Hilari. Però, sabeu per què se celebra l'aplec? Sabeu des de quan? Sabeu com s'ha celebrat? La zona de Sant Hilari es troba al lloc més septentrional i elevat del terme municipal de Cardedeu. La casa, que està situada davant la capella, té el nom de Can Ros, antigament anomenada Mas de Sant Hilari. Aquest mas ja apareix escrit en pergamins que daten de l'any 1127. Can Ros té la particularitat de tenir la façana orientada cap a llevant, no cap a migdia, que és l'habitual a les masies catalanes. Les parets exteriors són de pedra vista. Últimament ha estat habitada per visitants de cap de setmana i anteriorment per diversos masovers. Aquests masovers tenien contracte per treballar 364 dies, és a dir, tots els dies de l'any menys el dia festiu de Sant Hilari, per tal que la gent pogués accedir amb total llibertat a les propietats del mas i celebrar l'aplec. Bueno, la masia, per començar, és molt antiga, és antiquíssima. El funcionament del masover, jo me'n recordo haver-hi vist tres masovers agrícoles que feien de pagès, i llavors ara últimament hi ha hagut aquests de Barcelona, els domingueros, que venien al fi de setmana. En principi els masovers, doncs ells estaven aquí guanyant-se la vida, fent de pagès, ells sabien antigament el que es havia dit era que la contracta els hi portava 364 dies, hi havia un dia que el masover no figurava en la masia, que era el dia que se celebrava l'aplec de Sant Hilari. Això ho portava. Llavors hi havia un altre tema que també convidaven les autoritats a menjar dintre, que això no sé si li costava o no li costava, això no sé si ho feien per voluntat, si ho feien. Semblava que sí que havia sentit a dir que hi havia alguna cosa de sentit que ho feien per part de l'amo, del propietari, però això ja no ho sé tan fix. A l'altre del contracte sí. Juntament, acabant de lligar caps, i la Fleca Vella, des de les 6 de la tarda de dissabte, fent més de 3.500 panets. Estem a la Fleca Vella, quan passen 26 minuts de les 10 de la nit, de la nit abans de l'aplec de Sant Hilari, i estem amb l'Agustí perquè et tractarà d'explicar com fan els panets que demà repartiran a l'aplec. Bona nit. Hola, bona nit, com va? A veure, primer de tot, quanta gent esteu treballant? No, som uns 6 i bueno, ens repartim en zones, una al forn, una a la màquina, una al taulell fent els panets, bueno, uns quants no fent els panets, i ja està. Molt bé. Doncs per començar, quina és la primera part abans de començar a fer els panets? Primer preparem la sal, el llevat, i el tirem a la màquina. Després agafem la farina i li tirem, bueno, a la pastadora, i tirem uns 4.000 quilos que equivalen a 8 sacs, per fer tots els 3.500 panets. Bueno, coques de Sant... 4.000 quilos o 400? 4.000 quilos. 4.000 quilos de farina, 4 tones de farina? Sí. Molt bé. Llavors, quant temps calculeu que durarà tot aquest procés que s'inicia amb la barreja? Hem començat avui a les 6 i mitja, doncs, no sé, unes 5 hores o 6. 5 hores o 6, molt bé. Després d'aquest primer procés, quin és el segon? Home, després de la pasta, el posem aquí a la passadora
i ella ja va distribuint, bueno, en parts proporcionals la pasta per després passant a la bueno, a l'aspiradora, que les fa una mica més rodones i les posem després en aquí, que és la funyidora. Va passant i per dins així. I després se'n va parar en allà en el taulell. La càmera, sí, la càmera. Surt d'aquí dintre. Agravi la càmera. Surt d'aquí dintre i després cauen d'una a una, no? I som uns quatre i comencem a fer els panets. Per persona fem dos panets per cada mà, un panet per cada mà, i així després els posem en els... aquí en els calaixos. En els calaixos. Això està a punt ja abans de passar al forn. Home, sí, però han de fermentar unes hores. Unes hores? Quantes, més o menys? Unes tres hores o així. I després, d'aquí, doncs, les deixem reposar... Un moment, ja ens apropem, perdó. Les deixem reposar una estona, bueno, les dues hores, tres. Que teniu molts calaixos d'aquests distribuïts, sí, per tota la zona. Encara. I després tenim un encarregat que ens els posa dins el forn. I així, doncs, fins que després surten i... Quant temps està en el forn? El forn està en uns 45 minuts. Sí. I quants hi caben, més o menys, per cada 45 minuts? Quants hi poseu? Ah, un moment. Jo això ho he de preguntar. Més o menys, de panets. Bueno, n'hi caben molts. No se sap correctament la xifra, però... Una xifra... Exacte, és difícil. És molt difícil. Perquè sempre hi ha un racó petit on no hi poses el pa. Exacte, doncs... I un cop ja sota del forn, els posem en saques? Home, no, primer els posem en canastes, perquè es refredin una mica, i després agafem uns sacs que ens porten de Sant Hilari i els lliguem amb uns cordills i els venen a buscar amb tractor i se'ls enduen cap allà dalt. Molt bé, i això, més, el procés final, heu dit que havia començat a les 6, el procés final quan s'acaba? Quan venen a buscar els panets de la gent de la Generali? A les 7 de matí venen uns encarregats de Sant Hilari a buscar-ho tot, ja. S'ho enduen amb el tractor, com he dit abans. I fins l'any següent, no? Home, sí, fins l'any següent. I per cert, mai s'ha queixat ningú de que el pa de Sant Hilari digués que ha estat més bo, més dolent? No, no. Sempre ha sigut bo. És que com que el beneeixen i tal, així... I... Ningú es queixa, llavors? No, ningú es queixa. Molt bé, doncs... També volem agrair la col·laboració dels senyors de Sant Hilari, dels encarregats de la fira, perquè ens deixen fer els pans cada any. I, bueno, tota la vida ens han deixat. Ja feia el meu pare, el meu besavi, i etcètera. En aquest moment són 3:15 i aquí a la Fleca Vella porten fets uns 2.000 panets aproximadament, una mica més de la meitat. Aquest és l'aspecte dels panets en aquest moment, però això sí, els hi falta quasi bé el més important, i és que encara no són beneïts. Tradicionalment, en Josep Serra, de la comissió organitzadora, és qui cap a les 7 del matí puja cada any la coca. Però aquest any la mort d'un familiar li ha impedit. Des d'aquí li volem donar el nostre sincer condol. En Joan i l'Àngel Pujol i en Josep Ribalta van ser els encarregats de transportar els panets des de la Fleca Vella aquest any. De bon matí, els focs ja escalfaven els més matiners. Aquests van poder aparcar el cotxe més a prop que mai de la capella. Tot i això, les zones preparades com a aparcament no van ser suficients per a acollir tots els visitants, que s'apropaven a la pleca amb cotxe. Amb els gegants custodiant l'ermita, passades les 11 del matí, va començar la missa especial de Sant Hilari, oficiada per mossèn Caterineu, qui sempre recorda els assistents... Això perquè pogués
fer possible aquesta activitat pública durant el sempre. També a partir d'ara pues, un servei per escoles, empreses, col·lectius que vulguin passar un rato al costat de la natura, en un lloc poder dels més macos que tenim a Cardedeu, com aprofitant i gaudint d'ella, fent reunions i un espai de trobada col·lectiva. Li falta una font, no és una crítica, encara no s'ha fet, li falta una font, jo crec que per acabar de consolidar-se com un espai típic de lleure col·lectiu. Jo em sembla que pot ser una mesura important. Convé anar obrint espais d'aquests de trobada al poble, és una festa popular molt maca aquesta. I jo penso que poca gent avui que ha vingut aquí dalt ha trobat malament aquesta cosa. Penso que així com hi ha altres coses que són discutibles, aquesta pot ser d'aquelles coses indiscutibles, no? Trobar un espai públic obert a tothom, no? Amb possibilitats de trobada, que és el que avui dia falta a molts indrets, jo penso que és una bona mesura, sí. Jo crec que tot el que sigui recuperar espais per a la ciutadania, ja no tan sols per la pròpia gent de Cardedeu, sinó per la gent del Vallès Oriental, per la gent del país, és bo. Jo crec que ha estat una bona iniciativa que l'Ajuntament de Cardedeu hagi recuperat aquest espai, que l'hagi arranjat, perquè el que està fent és un servei a la ciutadania, als homes i les dones de Cardedeu, de la comarca i del país. Vostè coneixia l'aplec de Sant Hilari? No, m'havia sentit a parlar, el que passa que no havia tingut mai l'oportunitat de vindre. Jo he estat content de que l'alcalde Comas em convidés en aquest acte. Jo crec que és un acte agradable, que reuneix i aplega molta gent, i bé, no hi tinc cap problema en venir-hi. Crec que està bé que aquests actes arrelin i que es potenciïn. A mi em sembla que aquesta masia podrà tenir molta utilitat per moltes activitats del poble, sobretot per les escolars, per venir i fer excursions i per disposar-ne doncs, moltes societats del poble per les seves activitats. Em fa l'efecte que serà una cosa molt interessant. Home, és nou perquè ara s'hi ha donat un nou impuls, però per mi no és ben nou, perquè jo recordo, per exemple, l'any 43, que aquesta masia la varen tancar i totes les autoritats van tenir que anar a fer un dinar com aquest a fora al carrer. I en aquella època, com que no hi havia pa perquè el pa escassejava per tots quatre costats, me'n recordo que ens varen donar pa blanc. I a més del poc que ens varen menjar, varen mirar de posar-nos a la butxaca per portar-lo a casa, perquè era una època que de pa no n'hi havia. O sigui que per mi és nou i estic molt satisfet perquè és una cosa que és tradicional i això enalteix i dona prestigi a la població de Cardedeu, que és el que tots intentem defensar, el prestigi i el bon nom del poble. Ara bé, per mi no és ben nou perquè ja hi havia vingut tant i ja havia passat tantes peripècies que estic molt content de que sigui nou, però de fet per mi encara és vell. I de totes les accions que ha desenvolupat l'Ajuntament arreglant la masia, millorant els accessos, fent lavabos, què és el que més li ha sorprès quan ha vingut avui? Jo considero, sobretot aquesta masia, tornar a recuperar aquesta masia és una cosa importantíssima, perquè això és el que ha explicat l'alcalde fa un moment, que era el lloc on ens reunien tots els que tenien càrrecs o els que defensaven per mitjà d'escrits o d'elogis que fèiem de la població, també ens convidaven encara que fossin més joves, però també ens convidaven perquè ajudàvem a donar prestigi a la població. I això és una de les coses que més m'ha fet gràcia, perquè això de Cal Ros, tornar-hi a poder posar els peus i fer-hi un dinar com aquest, per mi, és clar, més, encara que tingui molts anys, és com si retornés a 50 anys enrere, Bèstiquit. Però amb el que tu preguntaves, de dir, bueno, si tota aquesta època que ara s'obre avui, a mi em fa l'efecte important, a pesar de la història que ell diu que ja té l'ermita i els aplecs i tal, però jo penso que el que s'ha fet avui té molta importància, perquè la dimensió, això agafa una dimensió nova. El que es pretén és que això sigui un albergue, que això en participi la joventut, les entitats, que està a la disposició de tothom, i em sembla que això és importantíssim i, a més, que val la pena que la població ho apoyi i que l'Ajuntament això ho adquireixi i sigui municipal. No lloguer, no, de propietat. Primer de tot, ens podria explicar com han anat els orígens i els primers contactes que va tenir l'Ajuntament per tal d'arranjar aquests terrenys? Bé, mira, això de Sant Hilari és una cosa tan típica de Cardedeu, perquè
es dona la circumstància que encara que sigui quasi bé 4 quilòmetres lluny, doncs a Cardedeu sempre ha sigut de Cardedeu això. Mira, aquesta masia ja apareix a la història per allà l'any 1000, ja apareix aquesta masia com Sant Hilari de Cardedeu. De manera que és una cosa de Cardedeu, així és com per l'altre cantó Cardedeu de seguida som a la Roca, som a Llinars, o som allà on sigui, aquí no, aquí dalt sempre s'ha conservat com de Cardedeu. De manera que aquesta masia sempre ha sigut una masia de Cardedeu. I com que es veu que de temps immemorial s'ha venerat a Sant Hilari, aquest Sant Hilari és un sant francès dels primers segles, que no sé per què set sous va venir aquí, però es relaciona amb la marca hispànica de Carlemany, evidentment, Tom Sant Hilari d'Arbúcies i això, que no hi ha res més, Sant Hilari i Espanya en lloc. De manera que és una cosa bastant relacionada amb la història, relacionada amb Cardedeu, i que Cardedeu sempre ho ha celebrat amb l'aplec de Sant Hilari. El propietari i administrador de la finca de Sant Hilari va continuar el programa dels actes previstos. A les 4 va començar el Ball de Gitanes. La colla Contradansa de Castellà del Vallès va oferir un repertori de balls tradicionals dintre la rotllana que es va formar a l'era de Can Ros. Quan el dinar s'estava païnt i s'aprofitaven els últims minuts de sol, van preguntar als que van dinar sobre els camps de Sant Hilari la qüestió de l'aplec. Què opineu que l'Ajuntament s'hagi fet càrrec de Sant Hilari? Però també ens vam interessar per com s'ho havien passat. M'hi he passat molt bé. És la primera vegada que vinc, però penso tornar altres vegades. Bé, eh? Molt bé. Ha fet molt bon dia. Perfecte. Perfecte. Sí, bastant bé. Hem fet de tot. Hem estat aquí tot el dia, hem estat jugant i això. Ens hem passat molt bé. Fa molts anys que veniu el dia d'avui? No, aquest és el segon any. El segon any, sí. I t'has fixat amb les reformes? T'han agradat? Sí, millor, perquè l'any passat era una mica descontrol i els lavabos i això, molt millor ara, perquè l'any passat. I tu és el primer any que ve? Sí, el primer. I com t'ho has passat? Molt bé, sí, per ser el primer, amb ganes de tornar-hi. I tant, estic des de les 6 del matí aquí. Estem molt bé i encara trigarem un rato a marxar. Quants anys fa que venen aquí a Sant Hilari? Pues deu fer bastant, quasi bé des de que ho fan. Estem venint cada any. I què li semblen les reformes que han fet? Molt bé, molt bé, molt maco. Els lavabos i això estan molt bé. Està tot molt bé. I l'esplanada aquesta que han fet pel aparcament i tot, està molt bé. Sembla que s'estan superant cada any. Bé! Quants anys fa que ve? Aquest és el primer. Que tornaràs? No ho sé. Sí. Molt bé, gràcies. Ara jo. Vale, va. Que t'ho has passat bé avui? Sí, molt. Quants anys fa que vens? Molts, perquè vinc aquí mateix. I què et semblen les reformes que han fet? Molt bé. Ja que he entrat a dintre ja hi ha molts pessebres i està molt bé. Molt de fred. Molt vent i... Bueno, el dia bo, però molt de fred. Quants anys fa que venen? Ai, no sé, de sempre. No tinc idea. I què li semblen les reformes que s'han produït? Està molt bé, però potser massa còmode, era més maco abans, doncs, més rústic, ara aquí tot és plat, no tot net, però bueno, està bé. Bé, però molt bé, però molt bé, molt bé. Quants anys fa que ve? Ui, no sé, jo ja venia amb els meus pares de petiteta i sempre he anat venint, vull dir que algun any si no hem pogut, però normalment sempre hem vingut. I què li semblen les reformes? Estan bé, però sembla que hi hagi menys espai per acampar, doncs. No, bueno, per dinar, doncs, no, perquè els cotxes arriben massa a prop, em sembla. Però vaja bé. La casa molt bé, eh? L'he anat a veure i sembla que pot servir per moltes coses, no? Les cases de colònies o el que sigui. Molt bé, però molt bé. No, han obert la porta i ens han deixat tot l'aire obert. I ens hem encostipat, eh? Haurem de fer-los-hi pagar els gastos. Ha d'enfocar aquest, eh? Quants anys fa que venen? Jo, pues, fa 40 i pico d'anys que vinc. I ha notat moltes diferències des d'abans fins ara? No, ma, ara va molt bé perquè et porta llenya aquí, que abans havies d'anar a buscar-te la llenya. I ara és molt pràctic com anem. I fa 40 anys hi havia tanta gent com ara o menys? No, venia molta gent, però potser no tanta com ara. El poble també era més petit. I ara el poble ha crescut molt. I què en pensa de les reformes que han fet? Per mi m'han agradat molt. Serà molt bo pel poble, això. Aquí, tu vas ser l'alcalde de Cardedeu. Bé, són els meus amics i fan una mica de broma, eh? No, de broma no. És que hem dinat molt bé i ara estem de conya, i vull dir, aquí a la vora ha parat el vent, i ara ens hauríem tingut de marxar, però sembla que al parar el vent s'està molt bé aquí.
que repetiran l'any que ve. Oh, nosaltres repetim cada any, ens ho passem de cony aquí. L'únic que ha perdut una mica l'encant, doncs a l'estar això tot esplanat, sembla que ens ho preparin. Ens agradava una mica allò que estigués una mica al camí dolent i tot això, perquè era més maco. Però bueno, sembla ser que, doncs, que això ha passat a l'Ajuntament de Cardedeu i ens ho posen fàcil, l'Ajuntament ens ho posa fàcil. Cada dia ens ho fa més fàcil. Ui, ja fa almenys 5 anys seguits. Bé, només l'any passat que vaig batejar el meu net, però aquest any ja hi torno a ser. I què li semblen les reformes? Molt bé, estupendo, molt maco, i que duri. Molt bé. Quants ens fa que bé? Ui, jo des de petiteta, perquè la meva iaia ja era d'aquí, de Sant Hilari, de Can Llora de Sant Hilari, i el meu avi de Can Caló, d'aquí Sant Hilari, també, o sigui que jo des de petiteta que sempre venim. I nota molta diferència d'abans ara? Home, sí. Sí, li agrada més. Tot això no es feia antes. Es feia ball amb el forbiol i el tamborí. O sigui que era molt diferent de quan jo era petita, mare. I què li han semblat les reformes que han fet? Bueno, jo de fet a dintre la casa no hi he estat. Jo recordo de quan era aquí Cal Ros, que feien refrescos i... Bueno, ja dic, és molt diferent, molt diferent. Sí. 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 D'on sou? De Castellà del Vallès. I què us ha semblat la festa d'avui? Està bé. Per el que hem vist ha sigut guapo, sí. Molt fum! Molt fum! Que hi tornaríeu l'any que ve? Sí, encantat. Cada any, cada any. Heu trobat un bon ambient? Sí, sí, bones persones. Està bé. Bé. Som de Castellà i venim a animar la colla. No sou d'aquí? No. I què us ha semblat, doncs? Bé, per el que hem vist està bé. Sí. I tornaria un altre any? Home, si es pot, sí. Sí, molt bé, estupendament. Quants anys fa que venen? Ui, no sé, per almenys 10. 10 o 12, no sé. Continuaran venint? Sí, si Déu vol. Sí, sí. I què li semblen les reformes? Oh, estan molt bé, eh? Feia falta el lavabo, sobretot, i aquesta esplanada perquè els nanos puguin ballar, estupend. Oh, estupendament. Sí, un dia com aquests, lo mal que ha fet una mica d'aire. Tenia que haver sigut una mica més que el mal aire, hauria sigut un dia preciós. Quants anys fa que venen? Oh, nosaltres hem vingut a aquest Cardedeu diverses vegades. El que passa és que al dinar només ens havíem quedat aquesta vegada. D'on són? Oh, d'aquí de Cardedeu. I què li semblen les reformes que han fet? Oh, són molt maques. Això de que ara de l'Ajuntament n'hi haurà més d'esto per venir. L'esplanada que han fet aquí i a l'aparcament una mica petit. I tu com t'ho has passat? Bé. Que has vingut altres anys? Sí, també tots els anys. Has vingut altres vegades? Bien. Hey. Que fa molts anys que venen. Jo... Cada any. Cada año venimos, sí. ¿Se lo pasan bien? Estupendo. Estupendamente. ¿Qué le semblan las reformas? Bien, bien, bien. Bien. ¿Qué vendrán, l'any que ve? Supongo que sí. Supongo que sí. Muy bien. ¿Qué has jugado molt? Así. ¿Y fa molts anys que vens? La primera vez. ¿Qué vols venir l'any que ve? Sí. T'ho has passat bé? Sí. Que has collit llenya? Sí. Sí. Que fa molts anys que vens a Sant Hilari? Sempre. Amb els teus pares? Sí. I què has fet avui? Jugar. T'ho has passat bé avui? Sí, hem vingut una mica tard, però s'ha passat molt bé. Ui, no! I fa molts anys que veniu? No, jo sóc el primer any que he vingut. És el primer any que he vingut. I com és que has vingut aquest any, doncs? Doncs mira, que els familiars, que venim cap aquí, que passem un bon dia i això, i mira. No sou de Cardedeu? No, nosaltres som de la Garriga. I t'agradaria tornar l'any que ve? Sí, l'any que ve tornarem, per què no? Abans d'acabar la jornada, i com cada any, els petits i els grans van disfrutar, cadascú a la seva manera, dels jocs tradicionals. Estirar la corda va ser el preferit dels més grans. Amb la satisfacció de la feina ben feta, en Joan, en Josep i l'Isidre ens van rebre gustosos per fer les valoracions de la diada i agrair l'assistència de milers de cardedeuencs i foranis al primer aplec de l'any de Catalunya.